Soc el fundador, soc cofundador, som tres socis, l'empresa és molt petitona, són 5 persones ara mateix, i el que he plantejat quan el Diego em va proposar de fer la presentació, dèiem, m'interessa una miqueta la part d'experiència emprenedora, he intentat donar un punt de vista potser una miqueta diferent, no sé què és el que us hem presentat fins ara, però al final crec que la part més important nostra és que hem intentat començar sense finançament. Val? Nosaltres ens hem ficat en un sector en el qual, a base de fumbre i hores, podíem estalviar-nos de fer una gran inversió inicial, i espero que això pugui servir també per fer un plantejament menys mediàtic, diguem-ne, que potser és el que es veu més avui en dia amb això d'emprendre. No? Llavors, hem dividit molt senzill, introducció, passat, present i futur, i en aquesta introducció parlaré del terme emprenedor, d'acord? Perquè quan ell m'ho va proposar, quan m'he sentit massa identificat amb això del terme emprenedor. Suposo perquè últimament s'ha posat molt de moda, i els mitjans i tot això, i per mi, per nosaltres, de fet pels socis que som, ha sigut alguna cosa molt natural. Tant a casa meva hi havia un negoci, els meus socis a casa seva tenien tots un negoci, i per nosaltres això és emprenedor, i aquesta motivació que hi ha ara, doncs, perquè surti tan emprenedora, és una cosa que no sé, que ens sorprenia una miqueta. I llavors això, vaig intentar veure d'on venia el terme, perquè les presentacions també se sol començar una miqueta amb la definició de diccionari. Me'n vaig anar a la Wikipedia i em vaig trobar amb això. Doncs que el terme al principi s'utilitzava per arquitectes d'obres civils i religioses, i després passa a utilitzar-se per militars mercenaris. Vaig començar a entendre, potser perquè no em sentia massa identificat amb el terme, i a partir del segle XVIII diu que ja es comença a utilitzar per referir-se a empresaris i comerciants a partir d'un tal John Law. Vaig veure obligat una miqueta a informar-me una miqueta més sobre aquest home, perquè vaig pensar que vosaltres potser sabríeu alguna cosa més, i em vaig trobar que, a part de ser fill d'un orfebre i tot això, el 1694 mata un paio, el cany una estocada, el posa a la presó, s'escapa de la presó, i a més després continua amb altres històries d'estafes, una mena de model piramidal que va muntar amb la Companyia d'Índies, bueno, tot un personatge, tot i que també va estar en algun càrrec públic de certa responsabilitat i no ho va fer del tot malament. Però dius, bueno, potser la meva mania ve una miqueta per aquí. Espero que no, però vaja, el terme, si més no, és curiós que vingui d'un paio que era una miqueta un mal parit. Llavors, si continues a Wikipedia, et parla d'aquest personatge o d'altres, que bàsicament relaciona l'emprenedoria amb el risc, al final, no? Aquí diu que compra preus certs i ven a preus incerts, i la seva principal funció és la d'assumir risc. I després hi ha algú més, algun altre autor, que distingeix entre risc i incertesa i coses d'aquestes. És clar, com us deia, per mi això és una miqueta una qüestió natural, no? I potser el que pretenc no és potser la idea del Diego que surti d'aquí algú amb aquestes xerrades, doncs algú que vulgui ser emprenedor, sinó més aviat de dir-nos, al final és una opció més, no? I potser hi ha tant risc, o hi pot haver tant risc, muntant una empresa com sent funcionari, vull dir. I amb la situació de crisi ho veiem, si tu ara et fas funcionari, qui et garanteix que d'aquí 4 dies continuaràs tenint feina, continuaràs tenint aquest sou que tu tant esperaves? Potser el tio que ha muntat l'empresa, això l'ha fet aprendre, li ha fet fer una sèrie de coses, i fins i tot, si no se'n surt, el dia demà pot treballar per un altre, gràcies a tota aquesta experiència que ha fet. Per tant, una miqueta la idea és aquesta. Jo crec que fora bo que prenguéssim l'emprenedoria com una opció més a l'hora de contemplar quan sortim de la universitat o quan anem a buscar una feina, doncs plantegem-nos, anem a buscar
ens la muntem nosaltres, vaig a treballar a l'estranger, com qualsevol altra opció hauria ser algo molt natural. I penso que potser el problema que tenim és que hem separat massa una miqueta l'empresari del treballador. I potser el problema ve d'aquí. Potser no fa falta que siguem o que hi hagi 300 emprenedors, sinó que els treballadors es posin al lloc de l'empresari i l'empresari també al lloc del treballador. Al final es tracta de que el projecte en si doncs, funcioni. I aquesta divisió em recorda una miqueta la divisió aquesta entre ciències i lletres, no? Que també tenim, o almenys quan jo estudiava, hi havia molt aquesta separació de les ciències a lletres. No? I al final resulta que Pompeu Fabra era un enginyer i continuem amb aquestes separacions artificials de la vida. I al final hi ha treballadors que han estat empresaris, o que ho seran, i vicepresident. Ja per continuar amb la crítica aquesta, hi ha tres coses que m'empipa una mica de l'emprenedor modern, diguem, d'aquest perfil tòpic que surt avui en dia. El primer és que has de ser un visionari. No? Clar, jo m'he posat, però no vam començar, no, tampoc no fa massa, però no hi havia aquesta dèria actual. I el que veus ara, els tios que et surten als mitjans, és que és un paio que es va il·luminar una mica, no? I que a més té com les idees molt clares. No? I jo crec que les persones, la majoria d'ells segurament, en molts moments han dubtat molt. Almenys jo dubto constantment. I crec que és normal. Si no dubtes, tens un problema. Perquè el tio que és un visionari, com a tal, arriba un dia es fuma un hòstia. No, ningú sap què passarà i per tant hi ha algun moment que s'equivoca. Per tant, has d'avaluar constantment si aquella decisió que vas prendre, per molt convençut que estiguessis, realment té sentit. No? I aquesta avaluació constant et fa dubtar constantment. Potser quan sortim d'aquí, venim a explicar si sí, perquè he fet això, he fet allò, oblidem que hem estat dubtant molt d'aquest temps. I per tant, la persona que vol començar, o és molt llançat, o potser diu, home, però clar, hòstia, és que jo ho tenia molt clar, no? I dius, bueno, o sigui, veureu la història nostra, o sigui, la mar de normal, i hem dubtat en moltíssimes ocasions. I al final és això, o sigui, potser el risc és aquesta incertesa, l'has de prendre com a tal i has de saber que estaràs decidint tot el dia, equivocant-te i tornar a començar. L'altre és, precisament que ve lligat amb el títol de la presentació, és que t'has d'endeutar, no? I hi ha molta gent que jugla fins i tot el patrimoni per tirar endavant l'empresa, després surt el tio aquell doncs, que va com el típic, no? El típic futbolista que se'n va cada dia de caminar 10 quilòmetres, i aquest aspecte èpic. No? Bueno, doncs, si no t'agrada, descarta el patrimoni, tot allò que fas, igualment pots muntar una empresa. Vosaltres esteu estudiant una carrera, això us aporta uns coneixements, que aquests els podeu explotar mitjançant treballant per un altre o muntant la vostra pròpia empresa. I ja està. No cal. Nosaltres hem tingut la sort d'estar en un sector que podíem explotar els nostres propis coneixements. Hi ha una inversió, evidentment, però han estat en bons. I nosaltres no volíem arriscar molts calés. Després explicaré una miqueta més en profitat els motius. I l'últim és que t'has de llevar a bon rotllo. O sigui, els gestius, quan es lleven al matí, doncs dic que bé, que has vingut, que em llevo, vaig a la feina i puc fer allò que a mi m'agrada. Bueno, hi ha com un entusiasme, sembla, i bueno, jo com a molt el que he aconseguit els últims anys és no pensar fins que no m'he llevat, fins que no m'he dutxat, fins que no he esmorzat, llavors començo a pensar i estic una mica de mal humor al matí. No? No passa res, al final és gent normal, és una decisió més i això és el que considero que hauríem d'intentar normalitzar. Sí que començo amb el passat, que no és pas gaire llunyà, que t'hauria d'agafar una xuleta, perquè no ho recordo massa, però nosaltres vam començar amb... Aquí és la foto del meu fill. Vam començar amb una paraula que s'assembla una miqueta al que diu fins no fa gaire, ell diu en què, i nosaltres vam començar a què. No? O sigui, no vam... Arribo un dia a l'oficina, treballàvem junts en aquell moment amb l'Àngel i el Bernat, i me'ls trobo i comencen, a què no hi ha collons, a què no munteu una empresa. No? I amb aquesta tonteria va començar
fruit d'una mica de malestar a la feina, allò que te'n canses una mica també, i així va començar l'empresa. Vull dir que el tema de visionari és res, sinó és més aviat allò, ganes de fer alguna cosa diferent perquè estàs disconforme amb allò que fa. A partir d'una cosa tan tonta com això, vam començar a dir, doncs estaria bé muntar una empresa, i vam començar a donar voltes en què podríem fer. La qüestió és que més o menys ens agradava el que fèiem al final, des del punt de vista tècnic. Nosaltres, a l'empresa on estàvem, fèiem bastants projectes basats en programari lliure, que és el que ens agrada. I vam dir, home, estaria bé fer això, però per altres empreses. I resulta que, clar, sí que teníem clar que no podíem anar pel món dient, ei, fem projectes i tal. No? I llavors, a partir d'aquí, va sortir la idea de buscar un producte que ens permetés fer projectes de diversos tipus i que tota la informació estigués en un mateix lloc. Perquè l'experiència que sí que teníem és que en una empresa és un mal de cap tenir una informació en un punt, una altra informació en una altra, i acabes fent nyaps per intentar tenir-ho tot lligat. No? És una qüestió tècnica, i de fet l'ERP com a tal, un dels objectius que es marca, és unificar la informació en un punt. A partir d'aquí vam començar a treballar amb una aplicació que en diem Q, que el que fa és utilitzar l'OpenERP, que és l'ERP que vam escollir, i que després si voleu podem discutir els motius, per mirar de construir aquesta plataforma que ens permetés de forma relativament senzilla construir projectes per a les empreses ONGs. No? Aquesta era la idea inicial. Llavors jo començava en aquell moment, perquè ja hi estava posat, amb un postgrau a la UOC de temes de comptabilitat, perquè no en sabia. L'Àngel es va posar a treballar en aquest projecte i el Bernat començava amb el que creiem que podia ser una forma d'entrar a les empreses, que era el web. No? I tothom necessita una web, hi ha molta demanda de web, doncs bueno, aprofitem el filó aquest per intentar contactar amb empreses i a partir d'aquí els anem col·locant altres productes a l'empresa, no? I acabem posant l'ERP o el projecte o la necessitat que ells tenen. A partir d'aquí, em va anar la cosa, el fer el desenvolupament, el que té el programari lliure, és que normalment ho desenvolupes i ho publiques, en lloc que fas ho fots gratis a internet. Llavors això pot semblar una contradicció, dius, amb el que t'està costant i estàs començant des de zero, però esclar, això el que ens permetia és donar-nos a conèixer, perquè clar, partíem de zero, no teníem contactes de cap tipus, nosaltres estàvem en una empresa privada i el que volíem era anar a buscar clients. No teníem cap mena de contactes. Llavors resulta que això ens permetia donar-nos a conèixer una mica i a més vam tenir una gran sort, que és que una persona que coneixíem, un informàtic, que sí que tenia diversos clients, volia deixar l'empresa, ell estava a punt de jubilar-se i buscava algú per passar-li els seus clients. Vam tenir aquesta gran sort i així que el juliol o així de 2008 vam fer un petit projectet ja utilitzant aquesta plataforma gràcies al contacte d'aquest bon home, i el gener del 2009 implantàvem el primer petit ERP en una empresa petita, tot això mentre treballàvem a l'empresa, perquè no volíem deixar la feina, no sabíem on anàvem, no sabíem exactament on ens posàvem, i per tant doncs vam dir pringarem més hores. Estava, a més a l'empresa feien bastantes hores, doncs quan acabàvem d'allà continuàvem treballant a casa. Amb tot això, posem la posta en producció al gener del 2009, llavors gràcies a aquest, al fet de publicar el que fèiem i ens vam donar a conèixer, ens van sortir un parell de projectes ja més amb cara i ulls, i de forma que a més vam tenir la gran sort que l'empresa on estàvem, que ja feia temps que la cosa no anava massa bé, doncs al voltant de l'estiu del 2009 allò s'anava a rodes. I vam aprofitar, l'Àngel i jo, per deixar la feina i posar-nos en els projectes que ens havien sortit. En aquell moment el Bernat encara estava ja en una altra empresa i no va ser fins al gener que ens entrava un altre projecte gros que ell va deixar la feina. És a dir, vam anar esperant el moment més oportú per cadascú deixar la feina. Vam deixar de cobrar realment només durant 2 mesos, que van ser entre juny
i gener vam deixar de cobrar l'Àngelo i jo potser un parell de mesos, però la resta i ens vam començar a treure un petit sou a través de treballar com a autònoms. A partir del gener constituïm l'empresa, un cop els tres ens hem sortit, i durant aquell any doncs, anem fent aquests projectes. El juliol del 2010 incorporem un programador i una formadora. Tot això, repeteixo, sense inversió, els està el que anaves guanyant de l'empresa i tenint un sou, evidentment, just. Incorporem dos treballadors i pràcticament saltem a l'estiu. Maig o una cosa així, vam canviar el programador, ara tenim una altra persona, i de cara a desembre incorporarem un comercial per fer una sèrie de tasques que després també comentarem. I entremig d'això doncs, vam deixar el partnership d'OpenRP, que és una mena de contracte, un tal tu ets partner, que és tot el que fa, és dir-te que ets partner. I una miqueta aquesta és la nostra història. No? Per mi la base d'això, l'únic que hem fet una miqueta raro és el fet aquest, però em sembla que hi ha moltes empreses que ho fan, que és a base de ficar-hi hores intentar no invertir des de zero. Això sí, reinvertir molt els beneficis, bé sigui perquè els reinverteixes directament o perquè el sou que et treus simplement no és gaire. Llavors, el per què aquest sense finançament? Bàsicament són aquests punts. Nosaltres som informàtics, dos informàtics i un enginyer electrònic, llavors no som conscients de que no tenim experiència ni formació empresarial. Per tant, no tenia massa sentit, sobre el nostre punt de vista, posar-nos aquí o invertir calés propis o un banc o fins i tot inversors. Vam tenir diverses persones que es van oferir a participar en l'empresa com a socis o deixar-nos calés d'alguna manera. I sempre vam anar decidint que no. O sigui, això està molt bé perquè dius, ostres, potser tinc una certa credibilitat, o sigui, va molt bé per l'autoestima, però al mateix temps veiem això, no? Sempre aquesta prudència, que va anar coincidint amb tota l'època de crisi, doncs, bueno, potser ja hem fet ben bé. A més, no coneixíem el sector. El problema nostre ha sigut doble, que és que no teníem ni punyetera idea de muntar una empresa, no ho havíem fet mai, ni ho havíem plantejat, i a més no coneixíem el sector RP, que és on vam anar petant de mica en mica, a mesura que OpenRP va anar creixent. Llavors, clar, has de ser molt conscient que t'estàs ficant en un lloc que no saps on vas a parar exactament i que, per tant, la prudència mana en aquest cas. Tot això, el sector RP, ara em comentava el Diego abans d'entrar, diu, ostres, el sector RP és tot un món, no? I realment té uns riscos, com tota l'empresa, tota empresa, però hi ha unes problemàtiques a l'hora d'implantar que l'experiència te la va anar donant i mentrestant t'has d'anar menjant hores allà que no pots facturar el client. I bé, els altres motius simplement pura tranquil·litat de no deure calés a tercers o al banc o el que sigui, i si hagués hagut d'entrar capital a través d'algun soci, doncs potser podíem perdre una miqueta la bona entesa que hi ha. La cosa bona, o molt important, sobretot en el nostre cas, és que els tres socis ens hem entès molt bé amb certs punts clau. Tant és així que és una miqueta gros dir-ho així, però, per exemple, una de les nostres coses que vam tenir clares des del primer moment és que no volíem fer xanxullos, diguem-ne. Sembla una tonteria, però quan estàs a les empreses de contacte del dia a dia, veus el diner negre és una cosa molt habitual. Sí. I veus fer bestieses bastant grosses en aquest sentit. Tant que dubtes que algú que et pugui entrar en una societat això s'ho pugui arribar a creure. I nosaltres tenim molt clar que no. Sí, que mira, t'hi guanyaràs menys, però nosaltres farem ben fet encara que costi. I això, bueno, no sé si entrés algun soci, si això ho tindria tan clar. No? Per tant, una miqueta, al final són els principis de les persones que hi entren. Hi ha un llibre del Fernando Trias de Bes que es diu El llibre negre de l'emprenedor, i un dels punts que vaig estar més d'acord era que, bueno, ell deia que no agafessis socis, però si els agafaves, que no fos el tio més bo, sinó que amb el que m'atendés més, que sigui bona persona. I en aquest
aquest sentit, per nosaltres era vital. I teníem la sort que fèiem el temps que treballàvem junts i que sabies amb qui t'estaves ficant en el nom. I això crec que és molt important per no, perquè no acabi malament. Bueno, anem per liquidar el tema del passat. Què és el que hem fet en aquest temps? Doncs moltes coses sense finançament, entre les quals tres fills, que no és poca cosa, set mudances, bastants desenvolupaments que ara comentarem, i dormir poc. Vale. Els tres fills i les set mudances pot semblar una tonteria, però no ho és. Si estàs treballant en una empresa bastantes hores, a més a fora, fas hores per muntar l'empresa, després bueno, deixes l'empresa però has de continuar dedicant un munt d'hores, doncs un i tres fills, dos del Bernat i un meu, doncs no és poca cosa. Si, nosaltres encara som molt joves la majoria, però si la gent que treballa i veu venir a la feina el tio aquell fot aquella cara perquè ha dormit poc perquè té un fill, doncs allà afegir-ho d'una empresa, doncs és un problema. I per tant, una miqueta nosaltres ho posem també com a llegat de la pròpia empresa. No? És bastant important tenir en compte també aquests factors. Els factors de la vida real que continua malgrat. Llavors també hem fet molta cosa de desenvolupament sense tenir un finançament directe de cap client. La plataforma aquesta que us comentava inicialment, un producte molt poc explotat, fet servir amb un client i prou, però amb la idea de permetre o facilitar el processat automàtic de documents empresarials, tipus factures i coses d'aquest estil. Un connector d'OpenRP per connectar-lo amb altres sistemes. Una de les coses grosses últimes que hem fet és això que hem dit Kafka, que és un mecanisme per facilitar el traspàs de noves versions. Un dels problemes que té OpenRP és que el pas d'una versió a l'altra no et va inclòs en el producte i llavors necessites alguna forma de poder oferir això als teus clients. Llavors, de fet, el pas a noves versions del producte, en teoria, l'empresa belga, que també es diu OpenRP, l'ofereix com a servei ell. Però clar, diguem-ne, s'ho queden per ell, per ells aquest procés, nosaltres el que hem fet és una vegada més alliberar-lo, en coherència amb el nostre negoci. És programari lliure, doncs jo el que haig de fer és donar una solució a això i alliberar-lo. Malgrat que ara mateix ja veurem si en fem alguna, si no la fem, de migració, però com a mínim tenim el producte a punt per quan ho necessita. I finalment millores el mateix producte, OpenRP, o un altre que es diu Triton o Triton, i pots ser segur. O sigui que tot això aquí són 5 punts, però hi ha bastantes coses. I hem fet moltes altres coses també finançades directament per clients. Hem fet al voltant d'una vintena, bueno, una mica també de 20 projectes, de diferents mides, algun ha portat més d'un any, un altre pot portar unes setmanes. Amb això són també més de 60 mòduls, mòduls diguem-ne que serien plugins o millores sobre el producte OpenRP directament i a més amb àrees molt diverses. Això sumat al fet de que no teníem experiència del sector, doncs ens hem ficat en temes de producció, logística, projectes, comptabilitat, moltes coses. Llavors una aplicació diguem-ne, que queda fora de l'ERP però també interacciona temes de dispositius en magatzems o aplicacions importants. Això és una miqueta el que hem fet fins ara. I el que ens ha quedat després d'aquest temps és una empresa que té bàsicament quatre serveis. Consultoria, formació, desenvolupament i suport. El que és important és que som una empresa de serveis i al mateix temps fem programari lliure, amb la qual cosa el producte o part del producte que el client té resulta que el financem nosaltres, però el client no el financia directament. De vegades sí, un mòdul d'ampliació del programa, el client diu, escolta, necessito afegir aquest procés, nosaltres fem aquesta millora i això es publica a internet potser. Però altres vegades no, són millores que hem fet nosaltres, perquè potser el client no et pagarà un desenvolupament molt gros, que tu facis per millorar el programa, però d'alguna manera això algú ha de mantenir. Llavors, nosaltres com a tal som una empresa de serveis, no de producte, no fem un producte que distribuïm massivament, per tant els serveis diguem, són suport, desenvolupament, informació,
i d'alguna manera de trobar recursos per millorar el producte, perquè si no, doncs, diguem-ne que la cosa no té sentit. Quan a consultoria vaig trobar això, i no sé si us ho creureu, però és el panell del gas del forn de casa meva. Però em va semblar molt gràfic per explicar què és la consultoria. Al final, jo com una pizza, si la poso aquí, em gasta molt poc gas. I quan la poso aquí, per 20 graus, per 20 tristos graus, haig de gastar molt gas. I a més, quan ho poses, es nota. Notes que surt molt més gas. Al final, això és el que és la consultoria. És treballar amb el client, conjuntament, per trobar aquells desenvolupaments que ell necessita però que tenen sentit econòmicament. I això és molt important perquè la relació que hem de tenir nosaltres amb el client ha de ser, no pot ser una, al final de tot hi ha una transparència, ha de ser una relació molt de tu a tu. Clar, és molt difícil dir-li a un client, escolta'm, quants calés tens, jo et diré la inversió que has de fer. Però de fet potser seria una miqueta l'ideal, no? Que ell em digui, escolta'm, jo tinc aquest pressupost, a veure què podem fer, home, doncs mira, jo potser tiraria per aquí, jo tiraria per allà. Com que això és molt difícil, hem d'anar fent petits pressupostos per entre ell i nosaltres veure quins són els que tenen sentit. Tenim la gran sort de que hi ha bastanta demanda i ens podem permetre dir-li a un client, no, jo això no ho faré. I ho fem sovint, no? Escolta'm, això, fes el que vulguis, però això per mi no té sentit, gastar-te 5 euros amb això que t'aportarà molt poc valor, dedica'ls a un altre. I crec que és la base de consultoria, més enllà dels coneixements tècnics que tens i que és el que li aportes tu al client, l'experiència també que tens de diversos clients, com resolen certes coses, no? Això t'alimentes molt de com va resoldre un client un problema per tu portar-lo a l'altre, però al final la solució s'aporta entre les dues parts. Una empresa que no s'impliqui en la seva pròpia implantació, o sigui, l'empresari o l'empresa ha de ser conscient que qui millor coneix el seu negoci és ell i no pot esperar que sigui el de fora el que li vagi a resoldre els problemes. Ja he acabat tot. Desenvolupament també és un altre món. Això vaig trobar, és un tuit que vaig trobar perfecte. No? Diu que els programadors som una miqueta especials perquè s'espera de nosaltres que sapiguem un problema que no hem resolt mai, sapiguem com resoldre'l i a més sabem quan tardarem a fer-ho. I aquest és el principi del problema que tenim amb desenvolupament. Jo haig de passar-li un pressupost en aquest lloc senyor, en un ajustadet com pugui, sense tenir ni idea de com, potser de com ho faré o quant temps tardaré. Perquè esclar, si ja ho hagués fet, doncs ja el tindria disponible a internet i el tindria gratis. Passem d'un extrem a l'altre. I aquesta és la història. Últimament hem afegit molts processos de qualitat que potser encareixen, encareixen de fet el desenvolupament, però en canvi llavors hi guanyem a la part de suport. Ens permet estalviar-nos molta feina de suport, que si no seria la cuina. Suport, m'he saltat una transparència, és la de formació. La formació, hi ha empreses dins del món de la PNRP i fora que hi ha, que és una miqueta a la seva base de negoci. Nosaltres hem, de forma natural, no és que n'haguem fugit, però no és el que a nosaltres més ens interessa, no tenim capacitat de bones de docència. Evidentment fem la formació al client perquè quedi el millor informat possible, però entenem que el nostre negoci és una miqueta tot el conjunt, consultoria, sobretot ens agrada la part de desenvolupament i el suport. Suport és molt important per nosaltres perquè és el que també ens permet mantenir el client. Al final jo li faig el projecte, podria fer-li el projecte, fer-li una bona formació i fumo el cap. Però el producte ho necessita, qualsevol problema, i a més una forma de mantenir el client. I a més en programari lliure, llavors el que hem afegit és el tema de donar-li garanties al client. Clar, tu pots trobar el programa gratuïtament a internet, perfecte, però clar, si tens un problema, què et passa? Llavors nosaltres els afegim algunes garanties que també els ajuden. El principal problema de suport és que ningú te'l valorarà, crec, mai bé. Perquè el client només el necessita, l'utilitza,
organitza quan té problemes, amb el qual estàs venut. A més ho has de resoldre ràpidament i a més tens una aplicació molt àmplia. Tenim clients que fan producció, altres que gestionen transport i per tant els tios que tens allà responent al telèfon, perquè a més hem volgut poder-ho fer tot per telèfon, doncs bueno, han de saber una mica. Llavors això el que fa és que el suport no pugui ser barat. És així de senzill. I la nostra aposta és per aquí. Hi hauria l'aposta de dir el suport és limitadet i aquí s'acaba la cosa. La nostra aposta és més aviat el contrari. És no oferir un servei econòmic i li diem directament al client, escolta'm, que sàpigues que el suport el passo el primer dia, que sàpigues que això no serà molt econòmic. Al mateix temps que nosaltres és molt just, si no ens dona pràcticament marge de res, però considerem que és important. I només a base d'anar intentant incrementar la base de clients, millorar la qualitat del producte, serà la manera de que sigui més sostenible. Però si fos econòmicament, és una cosa que et trauries de sobre i bastant ràpid. I per acabar amb una miqueta els punts, el futur. Una miqueta com ens plantegem els reptes més immediats. Us he comentat abans doncs, que volem incorporar un comercial ara de cara a final d'any. Ja està tancat l'acord. I les necessitats que tenim ara mateix és posar en valor la nostra experiència. Nosaltres ens hem anat matant allà a fumar hores i aprendre molt, i el que hem de fer ara, no hem fet màrqueting de cap tipus, doncs és explicar als clients, als clients potencials, quina experiència tenim, posar també en valor les contribucions, les millores que fem a producte, o sigui, l'experiència li serveix per la implantació que li faig. Però a més li haig de dir que jo a part del seu projecte estic fent coses que estic publicant a internet i que milloren el producte. Per tant, necessito arribar a clients que busquin aquest valor afegit. Un client que vagi a buscar preu o preu a curt termini no pot ser un target meu. El meu target ha de ser un client que vulgui invertir en això, que no vagi a buscar programari lliure només per preu, perquè si és això jo moriré. Si m'haig d'ajustar molt en marge no podré millorar el producte i per tant a curt termini em quedaré mort. Jo haig de posar en valor tot allò que faig per anar, diguem-ne, augmentant el meu preu perquè la meva experiència i les meves aportacions no són males. El que és molt curiós, suposo que quan ho expliques és molt senzill llavors, però una cosa que ens hem trobat, la nostra comunicació ha sigut pràcticament nul·la. O sigui, nosaltres no ens hem comunicat, no hem fet campanyes de màrqueting, no hem invertit gairebé res en això, però sí que ho hem fet en millorar productes. Però resulta que pràcticament l'únic lloc on hem comunicat això ha estat en els entorns, diguem-ne, desenvolupadors, de programadors, en els quals ens hem mogut. Per què no hem comunicat a clients? Doncs perquè hi ha demanda. És tan senzill com això. Si tens demanda, no et mates a fer una gran campanya de màrqueting. Però resulta que la demanda provoca una cosa, que és que quan vas a buscar treballadors, el preu del treballador no és barat. Lògic, no? Si a mi em venen a buscar és perquè estan buscant a molts informàtics. Tinc la sort de que, com que tot el que hem anat fent ho hem anat publicant, ho hem anat comunicant als entorns, diguem-ne, de col·legues, quan hem anat a buscar gent, tinc la sort que els pocs que hi havia en l'entorn que nosaltres ens movem volien venir a treballar amb nosaltres. Cosa que et sorprèn, perquè és 3 o 4 persones a l'empresa i que algú et digui, sí, hòstia, m'agradaria molt venir a treballar amb nosaltres, et quedes així, veiem. Quatre matats aquí, no? I resulta que les quatre persones de l'entorn que tu et mous et segueixen i els agrada allò que estàs fent. Per tant, sense voler-ho, ens hem trobat que el màrqueting que havíem de fer, que no eren el client, sinó que eren els treballadors, perquè és allò que necessito jo realment, perquè no se me'n vagi en HP, que està a Sant Cugat, que tinc molt pocs quilòmetres, i que els pagaran, o que jo no puc pagar, doncs que el tio estigui motivat per venir a treballar amb tu en lloc d'anar a treballar a l'altre. L'altre punt de futur és verticalitzar una mica. Quan comences, almenys en el nostre cas i moltes altres empreses, quan comences o intentes agafar tot. Tot projecte que et surt t'hi agafes perquè has de començar i has d'arrencar. Llavors a partir d'aquí, quan ara ja tens un cert ventall de clients de diferents sectors, la idea és aprofitar aquest coneixement que tens i
orientar-lo a una sèrie de sectors estratègics per tu, però no a tots. No anar obrint cada ventall perquè l'experiència, o sigui, has d'amortitzar unes despeses d'aquestes hores que has hagut de dedicar a anar aprenent amb el sector. L'altre punt és possiblement començar a fer projectes amb un altre producte, un altre ERP, que parteix també d'OpenERP i té algunes qualitats extra, però hi haurà molta feina aquí per fer. Llavors el tema que he comentat abans del canvi a noves versions, poder oferir també com a producte, i a part d'això tancar el ventall en quant a sectors, però obrir una mica amb productes fora d'ERP. Un dels problemes que veiem a posteriori és que som una empresa de serveis, us he dit abans, però en canvi els nostres leads arriben a través d'un producte, a través d'OpenERP. Clar, tens un problema. Si tu dius que ets una empresa de serveis i el teu valor és el producte que portes, tens un problema. Nosaltres el que hem de fer és posar en valor la nostra experiència, perquè això és el que val, no el producte. Per tant, també hem de poder obrir ventall i continuar oferint serveis sobre això. Més que res, si jo soc una empresa de serveis i venc producte, el dia que vull canviar de producte, quan he estat dient que aquest producte era el millor del món, el dia que vull o necessito canviar de producte, m'estic desqualificant a mi mateix. Si jo en canvi et dic, no, és que jo he fet això, ha sigut en part pel producte que he escollit, però en part per la meva experiència, la meva capacitat de fer, doncs, evidentment, quan li vagi a explicar, escolta'm, hauríem de canviar de producte perquè aquest és molt millor, el tio li estic dient que el valor tinc jo i no. I he afegit aquí un bonus track, perquè ja que heu comentat, heu estat mirant coses d'ERP i no he comentat res pràcticament d'aquí. Crec que és més probable que us trobeu el dia de demà fent una implantació a l'empresa on esteu que no pas implantant vosaltres. Llavors m'he posat a la pell dels meus clients, i no només perquè siguin meus, sinó perquè he vist casos de clients meus que han canviat un programa de programari lliure perquè s'han trobat amb els problemes, i llavors doncs m'agrada donar quatre consells de coses que hem fet. La primera és no donar per suposat cap servei. Tenim un client molt important per nosaltres que venia d'un producte que li van dir, mira, aquesta és la nova versió, et costarà, crec que eren uns 40.000 euros. I van dir, saps què, és que ens quedarem amb la versió que tenim. I van dir, no, és que no t'has mirat bé el contracte. A partir de l'1 de gener, si no passes a la nova versió, estàs il·legal. I el servidor era prou. Això és un cas real. Per tant, llegir el típic, la lletra petita, i no suposar absolutament res. Ni que el programa que tens instal·lat en el teu sistema continua tenint servei, a part de, encara que aquella gent la implantació que t'hagin fet hagi sigut un fiasco. I no t'ho hagin explicat quan t'estaven implantant que allò t'ho posaven de lloguer. Una cosa és que t'ho posin de lloguer i l'altra és que no t'ho diguin. L'altra cosa és tampoc donar res per suposat a nivell funcional. Tenim un client, per exemple, que ell volia tirar per OpenERP i que m'explicava que ells van posar Xapta. Xapta és un ERP, és un monstre, van posar fa uns 12 anys. I en aquell moment tenia molt bo la part de producció. I van dir, la comptabilitat no cal mirar-la. La comptabilitat funciona, la comptabilitat és igual per tothom. Bueno, van haver d'invertir molts calés per fer funcionar la comptabilitat a l'estat espanyol, perquè resulta que el programa venia d'on seu i no funcionava. O no funcionava. Quan es van posar OpenERP, no es van mirar la comptabilitat. Ja no ens cacen així, van mirar la comptabilitat. I quan van arribar a producció es van adonar que no tenia el que necessitava. Per tant, no dongueu per suposat absolutament res de l'obligació. I això lliga amb el següent punt. Potser es convol cap a casa perquè el programa nostre pot descarregar qualsevol i el pot provar, però considero bastant essencial que puguis provar l'aplicació extensament abans. Provar vol dir treballar-hi. Provar no vol dir, doncs sí, faig una factura i surto un IVA i és el 18%. No. Provar vol dir fer la factura, veure què passa quan ho intentes cancel·lar, per exemple, que m'he equivocat,
fer una venda, fer tot el teu procés mirant també les excepcions, intentar provar al màxim. I això només ho podràs fer segurament si tens el sistema allà, bé sigui perquè és lliure o bé sigui perquè tens una versió d'avaluació o el que sigui, però provar-lo extensament. Al final, aquí em faig menció, el procés d'implantació és de l'empresa externa que te'l posa i és de tu mateix. Eh? Per tant, estàs molt conscient que hi ha una gran responsabilitat per tu mateix. Al final el teu negoci normalment dependrà del programa. I per tant, dedica-hi el temps que no necessitis. Si no tens el temps, no l'implantis. Continua amb extras, continua amb el que estiguis fent, que és el vincular. Per això ha lligat algun anterior. Eh? Sí, és a dir, provar-lo bé i si hi ha alguna àrea que no he pogut provar, bueno, però ja anirà bé. No. Si us fan desenvolupaments, valideu totes les entregues. Si jo entrego a un client una cosa que li he fet una millora en el programa, prova'l. No deixis que jo te'l posi sense haver-lo provat tu abans, perquè hi pot haver milers de mals entesos, al final estem traduint les paraules en vocabularis molt diferents. No, els nostres tècnics, per molt que intentis fer-te la idea del que parla el client, i els del client, que és un punt de vista doncs, de potser porta 15 anys en un sector parlant d'una determinada manera. Per tant, tot el que s'entregui, provar-ho bé, fer les coses també en cap. I al final, doncs confiar en l'empresa que t'ho posa. Eh? I si no et confies, no cal que el posis, no passa res. Eh? I això va molt lligat amb aquest punt, perquè l'he posat perquè fa poc vaig veure la llum. Vaig anar a una... Bueno, ens vam apuntar a una mena de curs ràpid de màrqueting, com es diu, que s'organitza entre el Tecnocampus i Sabadell i això. I em van ensenyar aquest quadre i vaig dir, hosti, això és fantàstic, no? Hi ha gent que pensa. No sé si l'heu estudiat vosaltres, això? Cràclit o alguna cosa així? No? Posa en relació quan el client no? va comprar, posa en relació el risc de subministre, és a dir, com depens tu d'aquest producte, amb el compte de resultats. És a dir, amb com t'afecta, amb quants calés et costa en relació a la teva despesa. Divideix en quatre grups. Diu, home, si el risc de subministre és baix, per exemple, has de comprar papers, i a més em costen pocs calés, doncs, bueno, fes compres senzilles. Et demanes cotitzes un parell de drets i compres el més barat i compres. Si el risc de subministre és baix, és a dir, tinc molts proveïdors, però em gasto molts calés, doncs, home, mira't una mica, esforça't una miqueta més el teu procés de selecció o de compra i, no sé, si és una miqueta creatiu, fes algun tipus de subhasta, posa una web perquè els proveïdors et puguin fer ofertes, etc. Perquè al final sé que en tindré els que vulgui. El de baix a la dreta diu... Això no em costa molts calés, però si em falla el proveïdor, tinc un problema. Comentava la persona que ho explicava que algun fabricant de sabates, que potser un tipus de taló molt, o una peça, no era un taló, era una peça, un motllo, no li costava molts calés, perquè era un motllo i l'aprofitava molt, però hi havia molt pocs fabricants. Diu, home, doncs, dona-li marge al teu proveïdor, però assegura't a través de clàusules que el subministre el tens garantit. I per últim, hi ha el partner. El partner és un tipus de relació que costa molts calés i a més tens, tens poques possibilitats de canviar. I un implantador de RP és això, tu pots canviar, de fet nosaltres tenim clients que han canviat, però al final també et costarà calés el canvi. I és un risc, al final la teva empresa depèn molt de l'RP. No? I això... Que quan ho veus, justícies, perfecte, està perfectament explicat, una cosa que al final és intuïtiva, la gent ja ho fa això sense veure aquest esquema. Però afecta que de vegades hi ha empreses que pel seu tarannà potser treballen d'aquesta manera, a l'hora de parlar amb tu, o treballen d'altres maneres. I això causa part dels problemes, de vegades, de relació al client-proveïdor. Perquè és clar, perquè jo estic plantejant-me potser assessorar-lo d'alguna manera per guanyar-me la vida i l'altre està buscant només preu. I per tant, tu no t'ho diràs en una conversa això, però ho notes en el tracte. No. I crec que és un punt molt important a l'hora de buscar un RP que se sigui conscient
de on estàs anant. Perquè potser no et serà fàcil quan tindràs el marron a sobre de canviar de proveïdor i perquè l'altre estarà esperant unes coses de tu que potser són diferents. Per tant, crec que és molt important situar-se en el registre adequat, tant per uns com pels altres. Evidentment, si nosaltres estiguéssim venent sobres de servis o estiguéssim prenent compte plus, quan hauria d'anar a un altre tipus de relació amb el client. Però no puc dedicar moltes hores comercials a un client si estic oferint una altra cosa.